I què vas a fer quan acabis robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El president Carlos Mazón acudeix a Gandia per a visitar les obres del campanar de la Seu. Gandia prepara plantons d'arbres de ribera en el viver municipal per a substituir les canyes eliminades del Serpis. Comencem amb la visita que ha realitzat a Gandia el president de la Generalitat, Carlos Mazón. El popular s'ha reunit amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i posteriorment ha acudit a la Col·legiata, edifici on s'iniciaran les obres de restauració del campanar. El popular ha agraït la predisposició al diàleg de la màxima autoritat de Gandia i ha reconegut que la Generalitat té un deute històric amb la ciutat en matèria d'inversions. El president ha mostrat la seva comprensió i sentiment mutu amb Gandia i la Safor per haver desplaçat, diu el Ministeri de Transports, la infraestructura del tren de la costa. En contraposició a esta nota negativa que provocava el ministre Òscar Puente sobre el tren Gandia-Olivadénia, el president de la Generalitat ha revelat que ahir mateix l'administració autonòmica licitava ja l'estudi del tramvia amb 135.000 euros per a l'execució de l'estudi que ha d'estar preparat en tot just 12 mesos. Malgrat això, el popular assegurava que no renuncien al tren de la costa i confia a fer causa comuna sobre este tema amb Gandia. La Generalitat Valenciana arrastra una deuda d'inversió pendiente y una deuda histórica de inversión en Gandía, como ciudad histórica que es. Creo que es común el sentimiento y la decisión tanto del Ayuntamiento de Gandía como de la Generalitat Valenciana de no renunciar al tren de la costa. Y por tanto yo tiendo mi mano para que hagamos un pulso conjunto, sensato, pero un pulso conjunto para que no caigan en el olvido. Prieto se centrava en el desbloqueig de la inversió autonòmica en matèria d'habitatge en el districte de Santana, on es construiran 72 habitatges. A mateix temps, Mazón agraïa la predisposició de Gandia a adherir-se al nou pla de promoció pública d'habitatge, denominat Pla Viu, al qual Gandia ja ha proposat alguns solars amb els quals sumar-se. Perquè una de les prioritats, a banda de les infraestructures, a banda de la sanitat, que ja he comentat, una de les prioritats de legislatura, és la vivenda. I nosaltres sabeu que tenim un pla municipal en marcha. He manifestado su predisposición a adherirse al Pla Viu, que haya mostrado su predisposición a que podamos trabajar conjuntamente. Nosotros en las próximas semanas aprobaremos las nuevas condiciones del decreto de vivienda de protección oficial que pondremos en marcha. Ya hay posibles solares encima de la mesa junto a la estrategia de vivienda pública que conjuntamente Ayuntamiento Generalitat en dos operaciones distintas a través de la EVA van avanzando. Pel que fa al futur institut en el sector Beniopa-Passeig, Prieto i Mazón confirmaven que en dues setmanes es durà a terme una reunió amb el director general d'Infraestructures Educatives per abordar esta qüestió d'un projecte que qualifiquen d'estratègic per a Gandia. La semana que viene, la siguiente, está aquí el director general de Infraestructuras Educativas y vamos a abordar el futuro del Centro Integrado de Formación Profesional con una convicción muy importante. Es estratégico para Gandia, yo creo que todos coincidimos en eso. Per cert, que la comunitat educativa del Col·legi Públic Ros de Corella de Gandia ha aprofitat l'arribada de Mazón a la ciutat per a realitzar una concentració a les portes de l'Ajuntament. Després de reiterades denúncies pel retard de les obres del Pla Edificant, que recordem que es troben paralitzades en este col·legi, amb el conseqüent perill que suposa per als alumnes, ara s'ha donat un pas més i els pares i professors s'estan mobilitzant. Pues hem vingut a manifestar-nos la comunitat educativa perquè el Pla Edificant de millora de centres educatius del nostre col·le està encetat, han fet una obra del 20% de l'obra total i l'empresa va quebrar en juliol del 22 i se'n va anar. Aleshores em va deixar les instal·lacions totes enderrocades i quan preguntem al govern què passa en el nostre pressupost del Pla Edificant ens diuen que estem fora, el pressupost està bloquejat. Al respecte, el president de la Generalitat anunciava que este mateix mes habilitaran més de 600.000 euros per a desbloquejar esta qüestió del Pla Edificant en el Col·legi Ros de Corella. Este mes la Conselleria i la Generalitat habilitarà
609.000 euros que son los que faltan incomprensiblemente desde hace demasiado tiempo para poder acabar este centro. L'Ajuntament de Gandia s'ha posat a la feina per a disposar d'arbres de ribera que substituïsguen a la important massa de canyes que s'està eliminant dels principals llits del terme municipal. La delegada de Medi Ambient, Alicia Izquierdo, ha anunciat la posada en marxa d'un viver forestal propi en l'hivernacle municipal, on s'estan produint ja plantons de ribera. Este primer viver forestal està financiat amb fons europeus Next Generation, ja que s'emmarca en el projecte de renaturalització i mitigació d'inundacions en el barranc de Beniopo, una de les principals destinacions de les plantes de ribera, a més del propi riu Serpis o l'Anella Verda. El grup Compromís justifica la seva abstenció a les ajudes de la Diputació de València per als municipis afectats per l'incendi de Montitxelvo, un incendi que va afectar localitats de les comarques de la Safor i de la Vall d'Albaida. La portaveu nacionalista en la Diputació de València, Dolors Gimeno, considera insuficients els recursos destinats a la gestió forestal i la prevenció d'incendis dels actuals pressupostos de l'ens provincial. Assegura Gimeno que la incorporació d'1,2 milions d'euros de crèdit es queda curta. Esta insuficiència afegeix en les actuacions aprovades per als pobles afectats van portar a l'abstenció de Compromís. I a banda d'això, ens sembla destacable que després d'haver rebutjat el Partit Popular en Sunís i Vox la incorporació de 2 milions d'euros per a la gestió forestal, ara vinguen a la Vall d'Albaida i a la Safor a vanagloriar-se de la incorporació de no arribar a 1,2 milions d'euros. La justícia ha declarat com a nul l'acomiadament que el centre de tercera edat, la Carrasca d'Oliva, comunicava via WhatsApp a la treballadora afiliada al sindicat CNT Amparo Faus a mitjans de desembre de 2022. L'equip del sindicat ha lluitat des d'aleshores pel que ha considerat un cas de repressió sindical, demandant la situació davant d'un juzgat i arribant inclús a convocar una manifestació a principis de 2023 en la seva defensa. Durant estos mesos, Amparo Faust també ha rebut una querella per injúries i calúmnies per part d'este centre geriàtric, la qual ha estat arxivada. Des del sindicat CNT apunten que este ha estat un intent més de represàlies cap a ella, que es va posar al capdavant de la secció sindical creada en esta empresa al novembre de 2022, amb la intenció d'iniciar el diàleg necessari per a resoldre una sèrie d'irregularitats, com ara presumptes contractes en frau, horaris parcials o falta de material. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.